l'aire l'esperança vibra, ressona i sent suau calor en la meva ànima. Cert tremor, certa enyorança de jugar a pau i calma, santa inquietud de haver. I dins-me, doncs, hi ha per què? No preguntes a l'amor, ni mai al teu cor qüestiones que, sense raonar, l'amant, avorrit de viure estones, vol retrobar-se en la mare. Tant si ve freda la nit, hi ha de sol, neu o rosada. Sense raonar, la flor, quan es naix la matinada, obri presurosa el cor i el seu perfum ens exhala. Cortesà, recorda-ho bé, no et rigues d'aquesta fe, ni mai al teu cor qüestiones que amor, perfums i raons tu saps bé com cortesà, com a través del vent són. Cert, escriba, bé has parlat, però tanta complaença em confundís i et confesse, humillat per tanta ciència, que jo no espero el Messies, que no crec en sa presència. Gran ceguesa la de l'home, gran torpor i no sapiència. Oblideu que el mar és mar encara que no dull vent. Oblideu que de l'absència, quan a Déu amb humilitat se li ama i reverència, com bé va fer Abraham a l'escoltar-se consciència. Arribats els temps ja són, hora, moment i sol, d'acomplir les profecies, que esta pau i esta impaciència presagis són del Messies i efectes de sa presència. Del tema que me ocupa, tot arreu Jerusalem. Escriba, dis-me, no és cert que estàveu parlant del Messies, d'un capdill encobert entre núvols de quimera, de rumors i profecies, i segons diuen els llibres, sols a la mort de Betlem. Escriba, dis-me, no és cert? Contesta, aquí és el teu rei. Veritat digueu, Herodes, i en veritat respondré que algo hem estat comentant sobre l'anomenat Messies i la ciutat de Belén. Majestat, res de qui amagar-vos. L'assumpte és ben notori i el poble des de fa dies del Messies vol parlar. I tan burdes totxeries creu l'escriba d'un gran rei. Majestat, arribats els temps ja són i com ja vos deia abans, hora, moment i saó de que avui la profecia done al meu cor raó. En
causa el teu assentiment una alegre compassió. Tal volta el presentiment de que els llibres són, i que en la teua esperança no hi ha més que les raons. Per això, gran escriba, si per tu emplaçat jo soc, per m'acord i per ma vida, escolta'm bé i poc a poc. També jo emplaci al teu Déu, així doncs alça la veu cap al cel i les estreles, i a tu et dic si estàs en elles, que no em fa por ese nom teu, i jo ten el teu poder. Aplegue a tu el menú desafiu, Messies, rei d'Israel, i ara ho sigues, de mort o viu, sàpies que de tu el riu, Herodes, rei de Judea. Melchor, Gaspar i Baltasar demanen audiència al gran rei, Herodes de Judea. Concedida està l'audiència. Ves i anuncia en bona llei que sa majestat, el rei, als teus reis dona quiescència. Velluts i rics ornaments, i les joies més adients, com requereix l'ocasió. El dia és excepcional, com els reis que avui ens visiten. Porteu-nos aquest regal.
Melchor, Gaspar i Baltasar. Agraïts quedem. Besem. I a Jerusalem, després de tan gran caminada, uns entre amics ens trobem. Melchor et desitja pau, Melchor et desitja bé. Salve, Herodes de Judea. El que el saluda és Gaspar, desitjant-te anys més de 100 en un continu regnar. Veritat és que hem sofert del camí calamitats i tota classe de penes, però part de l'ansietat que l'ànima m'afligia ja ha rebut premi este dia davant tanta majestat. Salve, Herodes de Judea. Soc el tercer rei d'Orient, a qui diuen Baltasar. Si a l'amor, amor és Déu, a la cortesia, igual. I el que rendits homenatge i usa el temps cetre reial, acatament i homenatge, rendits també Baltasar. Bé parleu, reis de l'Orient, com correspon en veritat a tan dignes personatges. Més, digueu-me a l'instant el motiu de tan llarg viatge. I si en les meues mans està el remei a vostres penes, demaneu-me sense por, que donar-vos jo sabré compliment amb les mans plenes. Venim tres des de l'Orient en busca del desitjat del Messies ja promès per estels i per profetes i és per tothom esperar. Sabem que ja ens ha nascut i per poder-lo adorar no importa el fred ni la neu, sinó quan abans trobar el bon rei de tots els jueus. Un estel des de l'Orient ens guia a Jerusalem, on està i rei de reis i per tot el llarg dels temps serà pel nostre bé. Com digueu? De qui parleu? Del rei de tots els jueus. A mi, a Herodes, pregunteu. Per aquell que els profetes van anunciar segles fa que hauria de néixer en la terra de Judà. Per el Salvador del món, Déu d'Abraham i Isaac, de Moisès i Salomó, i que a l'home el molt d'amor del pecat el salvarà. Per aquell que siguent home, sense deixar de ser Déu, a tots dos satisfarà. Ell no coneix cap dolor, ni pobresa, ni riquesa, ni frontera,
Escriba, contestan pronto. ¿Dónde vais a suceder? Que ens ensenyen les escriptures. Lo que exacte deuen dir. Majestat, el Mesías a Belén algún día nacerá, pues así escrito está, pero el profeta Miguel escolteu con atención. Y tú, Belén de Judá, no rames menuda eres en tierra de promisión, que de tú aparecerá al gran captil de Israel, al que guiará al pobre y será de reyes al rey. Així doncs, aneu a Betlem. Ja heu sentit la profecia. I quan l'infant trobeu, torneu a Jerusalem, que Herodes també ens dia, adorant a tan gran rei, amb presents tots a porfir. Llarga l'espera de ser. Llargues les hores i els dies, que impacient resta si Herodes per poder contemplar el Messies, rei d'Israel verdader. Aneu en bona hora els tres, Melchor, Gaspar i Baltasar. Déu et guarde, rei Herodes. Melchor et desitja pau. Melchor et desitja bé. Pues jo, dominat Gaspar, et desitge anys més de ser en un continu regnat. I el tercer rei d'Orient, a qui diuen Baltasar, felicitats i ventudes, més que estels pugues comptar. Salve, Herodes de Judea! Per salvare Galilea, donde yo aniré a Betlem, pero no per adorarlo, sino més bé a matar-lo. Així doncs, reis de l'Orient, aneu de presta i confiats, tant de bo vos endudalment i cap a l'infern vos emporte. Sí, aneu en valor els tres. Vosaltres cortesans, escriben i favorites, l'uniten i ballarines, que lluïu com els seus fills, dulls, velluts, perfums de ràbia, que beveu tots els meus fills sense mereixer ni deuen. I vosaltres, sacerdots, que vestíeu pellingots abans que este rei regnara, i ara lluïu roba fina, que mengeu dels meus menjars sense mereixer ni el pa. I a vosaltres tots vos dic que sóc jo, el gran Herodes. Sóc i seré el vostre rei, i cap altre sobre mi regnarà en la Judea. El que mai dubteu, el que diu la meua veu, a la gran civil Annea, sentireu profetitzar. Annea! Que vinga Annea! Que vinga així sense tardar!
digues tonteries. Majestat! Este és l'assumpte. Pregunta als estels aviat si hi haurà algú més gran que jo, que ha de ser del meu regnat. Sigues llesta i parla pronte. Qui? Com Herodes el gran. No vulguera, majestat. No sé si bé em fa por la veritat. Contesta pronte, endevina. No tardes que et fa la mort. Estàs jugant-te la vida. Senyor, jo dic el que veig escrit. Més enllà de les estels, més enllà del meu destí. Ha de vindre. Ja està ací un rei nomenat Messies. El veig somriure entre panes, entre bolquers d'uns 10 dies. En un pessebre pareix, sí, és el Salvador del món, el gran cabdill d'Israel, és sense dubte dels reis, el rei. També tu delires, Brutza. Ja tots m'heu abandonat. No feu cas d'esta demència. Soldats! No! Herodes, ja no et tinc por i vull tenir la veritat i soc lliure com el vent. I per molt que tu no vulguis, prop la fi del teu regnat. La història t'ha de jutjar. No farà com lo que eres, com un assassí d'innocents, com un exemple de maldat. Normal, Sibila, no! No! Són els estels i no jo qui et faran veure la fel que t'ha de dur el destí. Un destí horrible i cruel. Jo tan sols sóc el camí. Escolta bé, el que la història de tu algun dia dirà.
i Messies, des d'allà on trenca l'alba. Melchor en diuen, i llits tot fenomen que en el cel passa. De sobte, nasqué un estel en la nit clara de safra, senyal certa que d'un rei el naixement anunciava. Rei i estel, i els dos són un. S'ha confirmat l'esperança, un Déu, un poble, una fe, una pau que tots abarca. Només et porta presents d'or. Que poca cosa que et porta, recorda-te de Melchor. Sols quan no queden paraules, comença l'home a parlar. Que el silenci és homenatge, respecte, fe i amistat. Has nascut tot brut de palles en la fredor d'un portal. Amb sorpresa mira el bou, la burra en docilitat. Gaspar en diuen i pense, al veure Déu plorar, quan embruta la soberbia, quan llava la humilitat. Silenci jo et vull donar, i un poc d'incés de Virgínia. No t'oblides de Gaspar. La nit de la meua pell, negra mare, negra cuna, em diu que carbó vas nàixer. A Sabeja, cel sent lluna. Que preu és la pell de l'home que un bes només dura. Quant d'home baix d'eixa pell, quant d'amor, quant d'amargura. Deixa'm que et diga amorós que tens la color molt pura, que el que importa és la tendresa, pell per pell, eixima una. Mirra fullera al frenar, mirra olorosa d'aràbia, beneïts a Baltasar. Gràcies vos done, senyors, per vostra reial visita i per totes estes llaors que el nostre infant vos concedeix. Sol som un pobre fuster de la llei molt temorós i per complir-la a Maria li ha arribat en aquest dia l'hora i moment de rebre nostre fill en un pesebre. Gràcies vos done, senyors. Majestats, jo no soc digna d'honors, no mereix cap gran ventura, de que Déu es fixe en mi, aquesta criatura. Un Déu que ha volgut ser fill, un fill que no vol ser rei, i que somriu al Senyor fins a que de tant amor a l'home faig aquest ser. Gràcies vos done, meus fills, per vindre a esta fortuna. Que está ahí.
Melcior Gaspar Baltasar. I abans de nou cabalgar, escolteu la meua veu, vos parle en nom de Déu. Del palau n'heu de passar, com Herodes vos va dir, sols vos volia enganyar. Busqueu un altre camí per tornar a vostra terra, que eixa rabosa de rei, eixe monstre de crueltat, sols desitja amb ansietat matar a l'infant de Déu. Escolteu la meua veu, Melcior Gaspar Baltasar. Per palau n'heu de passar. I tu, Josep el Fuster, home d'extrema bondat, gran justícia i obediència, escolta amb fidelitat a Déu una volta més. Pren el xiquet i Maria, i abans que aclareix el dia, sense girar el cap de res, a Egipte tot prescant. Vosaltres, xiquets gegants, que heu vingut per adorar al Messies Salvador. No oblideu mai que l'amor vos farà per sempre lliures. Que vos beneïsca el Déu nascut en este portal.